Bon dia, avui us vinc a mostrar la solució Speech Life Professional. Crearem un document per a administradors de finques. Primer has d'anar a la secció Templates i aquí escollir què document vols generar. Agafo aquesta és una plantilla del document i gravaràs un àudio. Amb aquest àudio completaràs aquest document. Bon dia, avui és 15 d'abril de 2026 i registro un pla d'acció i seguiment per a la comunitat residencial Jardines del Parque, situada a l'Avinguda d'Europa 125 de Madrid. La persona responsable de l'expedient és Carlos Fernández López, administrador de propietats. L'assumpte correspon a la reparació de fuites d'aigua detectades al sostre del portal B que afecten a diverses cases i zones comunes. La reunió extraordinària celebrada el 10 d'abril de 2026 va aprovar la contractació de Cubiertas Técnicas Ibéricas S.A. per dur a terme la reparació integral de la teulada. L'acció inclou la retirada de materials deteriorats, la instal·lació de nous impermeabilitzadors, la reparació de juntes defectuoses i les proves finals d'estanquetat. El pressupost aprovat ascendeix a 36.800 euros més IVA. L'inici de les obres està previst per al 4 de maig de 2026 i la seva finalització el 29 de maig de 2026. El projecte està pendent d'inici. Com a documentació disponible hi ha fotografies dels danys, informes tècnics, pressupostos comparatius, actes de la reunió i comunicacions enviades als propietaris. Fins ara s'han dut a terme la inspecció tècnica de la teulada, la sol·licitud i avaluació dels pressupostos i la selecció de l'empresa guanyadora. Els incidents detectats inclouen el deteriorament de la impermeabilització existent i l'acumulació de residus en diversos desguassos. Els següents passos són formalitzar el contracte, comunicar el calendari dels treballs als propietaris i començar els treballs segons la planificació. El cost aprovat és de 36.800 euros més IVA i sense cap executat fins ara i amb estat de pagament pendent. La informació s'ha comunicat per correu electrònic i taulers d'anuncis comunitaris. Tota la documentació del fitxer ha estat arxivada per al seu control, seguiment i posterior tancament. Fi de l'informe. Una vegada guardat l'àudio, li donarem al botó Generate i així completarà el document amb l'àudio. Una vegada creat l'informe, es pot exportar com a document Word, PDF o TXT i es pot treballar amb ell de totes les formes.